Entrevista a Toni Maqueda, conserge de l'escola. El senyor Toni Maqueda és el conserge de l'escola St. Agustària. Quants anys fa que treballa de conserge? Mira, el dia 15 de febrer, el dia 15 d'aquest mes farà 19 anys. Li agrada la feina que fa aquí? La veritat és que molt. Hi ha molta varietat de feina, fas moltes coses i m'agrada estar amb la mainada. Li agrada treballar en aquesta escola? Molt, molt. Hi ha molts bons companys i a mi m'agrada molt la mainada. Quines feines fa? Netejo el pati, buido les papereres, si es fos un fluorescent el canvio, si fa malbé una aixeta i la puc arreglar l'arreglo, panys, tot el que puc arreglar que s'espatlla, ho espatllo, faig fotocòpies, vaig a correu, vaig al banc, el que fa falta per l'escola, totes les feines que me demanen els profes i ajudar amb el que puc. Què és el que no li agrada fer? El que menys. El que menys? Mira, a vegades coses que la mainada les espatlla per fer malifetes, no? Perquè si una cosa es fa malbé, perquè s'ha de fer malbé, perquè s'ha gastat o perquè s'ha trencat molt bé, però a vegades hi ha algun simpàtic que s'avorreix i ho fa per fer mal, i això sí que em fa molta pena, perquè ho paguem entre tots. El que menys? Quantes hores treballa al dia? Ui, això és difícil, moltes. Tinc un horari, però sempre hi ha coses per arreglar i mira, quan m'has de quedar una estona més, doncs m'has quedat una estona més i el dia que puc plegar a l'hora, doncs faig, en principi haurien de ser 7 hores i mitja, però és que poques vegades són 7 hores i mitges, sempre són algunes més, algunes estonetes més, però bueno, mira, com que m'agrada la feina, doncs tampoc me sap greu. No, tantes no, perquè també dormo de tant en tant, i m'estiro al sofà. Què el paga per fer de conserge? Jo me paga l'Ajuntament. Els meus jefes són l'Ajuntament i la directora, però a mi me paga l'Ajuntament del poble de Llagostera. Si no fos conserge, què li agrada fer? Jo, el meu ofici soc paleta. Abans de treballar de conserge treballava de paleta perquè era la meva feina. Però em vaig mal a l'esquena i me van dir que havia de buscar-me una feina que no fos tan passada i mira, vaig trobar això i aquí som. Paleta. Té fills? 3 nois. No he sabut comprar cap noia. Van molt cares i no n'hi havia calés. I quants anys tenen? Un en té 29, el segon té 27 i el petit en té 25. Es porten 2 anys l'un a l'altre. Li agrada que un dels seus fills fos conserge? Si a ell li agrada la feina, sí. Una feina, mira, com una altra. Jo crec que has de fer la feina que t'agradi. Si pots triar-la i tens aquesta sort, ja és molt, perquè no tothom pot fer la feina que li agrada. Hi ha vegades que has d'agafar el que trobes. Però sí, és una bona feina, a mi m'agrada molt. Vols explicar alguna altra cosa? M'agrada quan fem festes i quan fem coses maques, que ho disfrutem i ho compartim tots, com el que som una comunitat de nois, noies i professors i gent que ajudem aquí. Ara hem passat uns dies una miqueta tristos perquè hem perdut un company de feina, un professor vostre que ha estat poc temps amb nosaltres, però s'ha guanyat el carinyo i l'estima de tothom i el trobem a faltar perquè ha sigut i és una bellíssima persona i ens ha deixat un gran record a tots. Recordarem sempre, la veritat és que sí. La vida és així i hem de continuar vivint i mira, però recordant-lo. Gràcies per contestar les nostres preguntes. Moltes gràcies, Toni.